50 anys de llibertat, diuen. On la veuen, la llibertat i la democràcia? On la veuen? La veuen en la guerra bruta, en la repressió contra la Catalunya dels que defensem la nació. Pegasus és llibertat. Exactament en quina definició de democràcia hi surt l'exili? On surt? Votar el 155 va ser una errada històrica, colossal, que va obrir la porta, i ara tots som plors, al primer pla de la política espanyola a l'extrema dreta. El 155 va animar molts electors a tornar a la cova i a la negró. Aquest va ser un grandíssim error. Festejar 50 anys de llibertats, sabent que el govern espanyol s'ha de reunir a l'exili a Ginebra amb el catalanisme polític perquè no ho pot fer a Catalunya, ja es veu que no és massa normal i que no hi ha massa raons per destapar el cava. Estan convençuts tots que avui el Congrés aprovaria la llei per la reforma política del 76? De debò que avui s'aprovaria? El franquisme sociològic i polític no se'l combat amb confeti. El franquisme se'l guanya fent política. Que no ho veuen, que no anem bé, que no hi ha res a celebrar. On s'és vist? Qui els ha enredat?